festiu i que la Diputació d'Alacant faci un gest i diga: això va per a les festes de Moros i Cristians del Coix. No ho farà, però de moment no ho ha fet en aquest pressupost. I l'Associació de Sant Jordi, quan està passant mal, és ara. No, ja ho farem i ja veurem què fem. Diga avui que sí i gestiones 40.000 euros. I n'hi ha una frase que ha dit vostè, senyor Martínez, que m'ha preocupat, quan ha dit que l'Associació de Sant Jordi, ara més que mai, necessita deixar subvencions. Ho ha dit així, textualment. Entonces, clar, això em preocupa. N'hi ha algun problema en l'Associació de Sant Jordi? Tinguem en compte que nosaltres aportem molts diners de les arques públiques a l'associació. Voldria saber si n'hi ha algun problema o no. Això em preocupa. I el que m'ha preocupat també és el comentari que ha fet, com ha dit el senyor Rodríguez, que l'Associació de Sant Jordi està passant-lo mal. Nos gustaría saber, ese comentario lo ha dicho aquí mismo, pero nos gustaría saber qué es lo que está pasando, porque pues tanta necesidad tiene la Asociación de San Jorge de recibir más ayudas, pues explicar el motivo y a ver si es que está haciendo una mala gestión o hay unos problemas internos que no sabemos. Es que no, es que al final cuando uno está pidiendo dinero es porque tiene necesidad. Antes de res, facin bé la seva feina. Han firmat ja el conveni amb l'Associació de Sant Jordi. Quan van a rebre els festers, l'Associació de Sant Jordi i els diners, va passar com els que van maquillar a la cabalgata de l'any passat, que la van cobrar 10 mesos després, en octubre. Els primers tros de les filades de càrrec estan ara esperant aquests diners que tenen vostès que donar-los per a pagar les carrosses, per a pagar banderins, per a pagar músiques. Això està esperant-se ja a fer. Senyor Cantó, està dient vostè que les filades tenen problemes? Que l'Associació de Sant Jordi té problemes? Digue-mos, perquè m'ha assustat. Clar, pagar carrosses, pagar banderins. Tenen problemes les filades? A veure, les filades no tenen problemes, senyor. L'Associació de Sant Jordi no té problemes, té necessitats. I cada dia més. I té més necessitats cada dia. Perquè té un museu que té que mantindre. Té un museu que vol renovar. Té unes festes que en qualsevol, si vostè llegisquera els pressupostos de l'Associació de Sant Jordi, veuria les inversions que estan fent en tecnologia en el casal de Sant Jordi. Vostè veuria el que estan fent en roperia en el casal de Sant Jordi. Vostè veuria el manteniment que costa. Costa molt mantenir un museu de la festa. I aquestes són les qüestions que nosaltres demanem, que van en subvenció. Mire, si l'Associació de Sant Jordi no tinguera tants gastos, no farien falta subvenció. Les subvencions de l'Associació de Sant Jordi, que li dona la Generalitat, són per sufragar gastos, com diu el senyor Cerradelo, no són per fer-se vermuts, són per sufragar gastos que generen allí. I això és el que té l'Associació de Sant Jordi. No té problemes, té necessitats. I cada any entendrà més perquè aquesta festa va a més.